Bé, bona tarda a tothom. Us dono la benvinguda en nom de la Federació d'Entitats de Cultura Popular i Tradicional de Barcelona Vella i la Casa dels Entremesos. En els darrers anys hem fet activitats prèvies a les festes de la Mercè, cosa que ens satisfà. Hem tractat els pregons, els cartells de la nostra festa major i avui, amb motiu dels 600 aniversari de la presència dels gegants a la ciutat de Barcelona, el Miquel Alonso ens parlarà dels misteris, secrets i històries geganteres de la Barcelona Vella. Aquesta xerrada ha estat organitzada en col·laboració amb la coordinadora de Colles Geganteres de Barcelona i amb nosaltres, al meu costat, tenim la secretària de la coordinadora, la Rosa Navarro. La xerrada la farà el Miquel Alonso, que els que el coneixem sabem que des de ben petit ha estat amb els gegants i pels gegants. Jo us comento només una anècdota referida amb ell, i és que sí, una anècdota que em va fer molta gràcia. Diguem-ne que a casa meva ens va provocar un somriure molt ample, perquè en el moment del confinament, just als inicis del mes d'abril, d'aquell any 2020, el Nico, no sé si és directament o algú, ens va enviar unes imatges enregistrades a casa seva amb els gegants ballant. Els gegants estaven posats damunt d'una aspiradora d'aquestes rodones, una rumba, i anaven ballant pel pis de casa seva. Us prometo que a casa meva ens va donar el dia. Bé, en Nico és un home discret, treballador i tenaç, que ens ha deixat, justament l'any passat, una gran obra, que la tenim aquí, una obra que està exhaurida, que és la Barcelona Gegantera, i li hem d'agrair tot l'esforç i la dedicació d'aquesta monumental obra. Abans de tancar la meva benvinguda, comentar-vos també que a baix a la planta baixa tenim l'exposició de la coordinadora sobre la presència dels gegants a Barcelona a partir de 1424. Res més, donar-vos les gràcies novament, sigueu tots benvinguts i, evidentment, doncs, no puc deixar de tancar la intervenció en nom de la Federació, desitjant-nos i desitjant a tots que tinguem una molt bona festa major. Gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Jo parlaré en nom de la coordinadora. Som dues persones de la coordinadora i que hem organitzat aquestes festes, aquesta mostra dels gegants que tenim al Patimani. Us convido a tots que vingueu a veure. Molts ja veniu perquè no està com a remei que venir a carregar i descarregar, però que forma part també una mica de la història dels gegants, no? Perquè aquests dies ha vingut molta gent, ens han preguntat moltes coses sobre els gegants, històries i anècdotes, i tant, que és tot molt bonic, tot aquest món, no? Jo des d'aquí vull agrair també al Nico, perquè és una persona que ens ajuda moltíssim, la coordinadora, molt, amb moltes coses de les que fem. Sempre ell sap molt bé com funciona tot. Jo vaig aterrar de nou aquí en aquest món i me'l vaig estar fent neu mica en mica, però bé, has de reconèixer que sempre ens dona un cop de mà per tirar endavant. I bueno, la coordinadora també us convida a veure aquesta mostra que tenim abans, aquesta exposició, que és molt bonica i explica, doncs, això, la història. Hi ha una cronologia des del 1424 fins ara de tot el moviment del món geganter. I bueno, com a coordinadora no val dir res més, perquè tots ja ens coneixeu, ja sabeu com funcionem i que sempre estem a la disposició de tot el món geganter per fer qualsevol cosa que necessiteu. Doneu-li les gràcies de nou a Nico per la molt gran ajuda i el bé que ens va tenir al vostre costat. I bueno, gaudim d'aquesta xerrada, gaudim de l'exposició, gaudim de la mostra i sobretot gaudim de la Mercè. Gràcies, Rosa, i gràcies, Montserrat. Com dèiem, l'any que ve fa 600 anys de gegants de Barcelona.
I una mica el que, en aquesta xerrada, quan ens vam plantejar com podíem, quina activitat podíem fer per anar aquí a la Casa dels Entremesos, doncs hem agafat les històries dels gegants de Barcelona Vella, de Ciutat Vella, com tot el que s'ha descobert precisament arran del llibre Barcelona Gegantera, i coses que ja estan descobertes, però una mica per resumir-ho tot quant. De fet, tinc una bona i una mala notícia. Els que ja us hagueu llegit el llibre ja sabeu de què va, per tant, bueno, trobareu una cosa nova, però vaja, en essència ja ho coneixeu. I els que no us l'hagueu llegit, doncs podreu... Els que no us l'hagueu llegit, doncs podreu descobrir i potser us anima a llegir-vos el capítol de Ciutat Vella i la resta de capítols del llibre. Doncs bé, si comencem amb aquesta primera cita de l'any 1424, el Corpus de Barcelona, el primer cop, el primer gegant documentat a Catalunya i a Europa, apareix un gegant municipal, que és el rei David amb l'os i guant, que representa Goliat, aquest gegant municipal, però també un gegant de Santa Maria del Mar, o una figura gegant de Santa Maria del Mar, que és Sant Cristòfol amb l'infant Jesús al coll. I aquest Sant Cristòfol podria ser molt semblant al que trobem a Florec, a Bèlgica, que és aquest de la imatge que actualment encara surt. Després d'aquest 1424, la primera referència d'un gegant de cartró com a tal és de l'any 1601. I la trobem a les festes de canonització de Sant Ramon de Penyafort, a la processó que feia la parròquia del Pi. El 1601 apareix el primer gegant del Pi, el 1660 la geganta i el 1669 els gegantons, gegants petits o xics, que un dels primers misteris que encara no hem descobert és que no sabem per què s'han fet. Si per obrir pas a les figures grans, si per tenir les figures més properes al públic, si per fer unes figures més lleugeres... Francesc Coret escrivia: algú deia que els gegants mascle i femella del Pi eren fills dels dos gegants grossos, però el fet que visquessin en comú i anessin junts a passeig no justificava aquesta suposada paternitat. Si es té en compte que molt sovint aquesta parella anava per les seves i no hi hauria, entre els uns i els altres, més relació que la convivència en la mateixa casa i una bona amistat. L'any 1780, Carles III dictava una ordre que prohibia els gegants entre els dos processos de Corpus. Aquí tenim el decret de Nova Planta, que també va ser una altra prohibició. Però centrant-nos en el 1780, els gegants van ser prohibits per sortir les processons de Corpus, però devien sortir en alguna ocasió perquè trobem referències, en el cas del Pi, que és l'arxiu que tenim més estudiant, en una despesa pels ulls de la segantesa del Pi i per tenir el cànem i fer la feina de fer les perruques de les dues geganteses. El dijous cas del 1798, els gegants petits van anar a ballar davant del capità general per demanar-li que s'hagués la prohibició. Aquesta història ja la sabeu, perquè aquí neix per cançó del gegant del Pi, i és bastant coneguda. El baró de Maldà explicava que l'obra del Pi es va trobar que no podia deixar els gegants dins de la basílica, perquè el deixament d'aquesta prohibició, es deia que no es podia entrar allà i recollir-se, com si antes des del Pi, dintre d'una de les capelles de la Iglesia, i tenir que anar moltes passes davant el professor, a ser les condicions que van posar perquè els gegants tornessin a sortir el 1698. Així va ser que els obrers del Pi van anar a la Vila Maldà a demanar-li si podien deixar els gegants per Corpus al seu palau. I ell els va respondre que no, perquè estaven obres i no s'hi feia. Aquest fet devia d'estampar el baró perquè estava enamorat de la gegantona i, si no textualment, deia que era linda de cara i airosa tota ella. I bé, de fet, aquest Corpus del 1698, el mateix baró de Maldà explica, ha tingut la fatalitat de caure i de resulta haver-se trencat el braç el gegant de Santa Maria. Per conseqüent, no avisant-se d'un cirurgià per posar-li el seu lloc, se tindrà que avisar el cadiraire de Sant Feliu, hàbil en semblants cures. No podrà anar a les altres processons de Corpus i a la Barceloneta. Els gegants de la Sant Maria Mare van sovint a la Barceloneta. I com el tal gegant va més petat que els altres per contextura i petges,
flaqueixen els de dintre i els gegants se'n van construir de sempre. És una referència que trobarem al llarg de tota la tarda, aquesta de les caigudes de gegants. El Bodó Plata comenta que l'any següent, per Corpus, de l'any 1799, hi va haver l'eixida dels gegants a passejar pels carrers i places i ballar, havent cedit sí de nou de les parròquies de Sant Pere i de Sant Cugat, si bé no tan alts com els rincons del Pi. Aquí trobem la primera referència d'uns gegants de Sant Cugat del Rei que, per la referència, es podria entendre que potser eren compartits entre la parròquia de Sant Pere de les Coles i la de Sant Cugat del Rei. Una mica més endavant, quan Calés de Sastre, el Baró de Maldà diu que es van estrenar uns gegants de Sant Cugat del Rei. Per tant, entenem que havien de ser aquesta parròquia i devien anar els dos processons que són els dos parròquies que hi ha d'ahir. D'aquests gegants de Sant Cugat del Rei no sabem què ha passat, però se'n va perdre el rastre. El 7 de juny de 1807, seguint amb la història, es van celebrar les festes de beatificació de Sant Josep Oriol, amb els gegants de la ciutat, els de Sant Cugat del Rei, els de Santa Maria del Mar i els quatre del Pi. Segons el cronista de la ciutat, Ramon Nina Comas, sobre els gegants de Sant Cugat, diu: ell portava casco i porra, i ella aniria a l'antiga espanyola si l'hem de jutjar per un gravat de principis de cicle. Ah, perquè no els confonguessin, ell portava en un braç un escut amb un segell de la parròquia. Foren venguts a la col·lecció. Això de foren venguts a la col·lecció és una cosa que el mateix Joan Amades explica dels gegants del Pi, per exemple, tot i que després es va descobrir que estan governats a l'església del Pi, però que també s'ha dit, per exemple, dels gegants de Sant Jaume, que no se sap ben bé què va passar amb ells, i s'ha arribat a fer la hipòtesi que van anar a parar una altra col·lecció. Si us hi fixeu, aquí a les imatges, d'esquerra a dreta, hi ha els gegants de Sant Cugat del Rei, els petits del Pi, els grans del Pi, els de Sant Maria del Mar i els de la ciutat. En l'ordre que sortien al processó, i tots van igual, gegant borra i escut de la parròquia, i gegant amb bano i barret, o plomes, menys els de tots del Pi que van a la moda. Aquell any la parròquia del Pi, precisament, volia dir més que mai, perquè sempre volia haver la parròquia i per això es van estar molts cabells. Es van pintar els quatre gegants i se li van treure costelles a la gegantona. Suposem que no fer la més prima, que podria ser una pràctica de moda actualment. I l'escultor Ramon Abadeu va cobrar 50 lliures per compondre les dues gegantes. I d'aquí es creu que és la geganta que ha arribat fins avui. El gegant suposem que és anterior però encara no podem assegurar. Sí que diversos autors ha apuntat la semblança dels gegants del Pi, que són aquests d'aquí, abans de restaurar-los l'any 1960, amb els vells de Torroella de Montgrí, que són aquests d'aquí, que són del 1758, d'autor desconegut, i els quatre dalt són els gegants del Corpus de Toledo, que es van estrenar el 1753 i eren construïts a Barcelona. A part d'aquesta semblança, no tenim cap document que respecti. I com a curiositat, l'any 1846, el gegantó del Pi es diu que anava fumant pel carrer un puro amb molta propietat i portava una ullera a la mà i un bastonet de jonc. Al cap, un casquet mig vell, mig mort. Bé, arribem al mitjans del segle XIX i l'any 1846, els gegants de Sant Adrià del Mar tenim la notícia que van desfilar a la celebració del casament de la reina Isabel II, amb el seu cosí, fa molt, Francesc d'Assís de Borbó. Aquell any van estar vestits, ell de grec i ella de Medea, com si de l'òpera amb Medea es tractés. De fet, en aquesta època es van posar la moda a les òperes i es va inaugurar el Liceu l'any 1847, amb la qual cosa hi ha un auge d'aquesta escenografia oriental i la majoria dels gegants de Barcelona vesteixen com òperes famoses. Els gegants del Pi anaven de Montolino i Soleta a l'òpera d'Estranyera. La gegantona del Pi, al cap d'uns anys, va vestir com la senyora Peruzzi d'una Traviata. El gegant de la ciutat va vestir com el protagonista de l'òpera Il Profeta. I els gegants de Sant Adrià del Mar van anar vestits de grecs com l'òpera Safo. Aquest corrent va inspirar l'any 1875, a finals de segle, els gegants de Sant Adrià del Mar fossin dissenyats per Francesc Soler i Rovirosa, que és el disseny original, i un cinta que diu:
cridaren en Soler i Rosa, que com vostès ja deuen saber, és el pintor escenògrafo del nostre teatre principal. I se li encarregà que vestís les gegants de Santa Maria. Reconegut el concurs de tan il·lustrat artista, no hi ha per a què dir que els gegants aparegueren fent l'admiració de tothom. Ell anava de rei Salomó, ella de reina de Sabà, i tan ricament i pròpiament vestits que els badocs no es cansaven de mirar-los. Això era els gegants de Santa Maria. Tornem a mitjans del segle XX, XIX, i seguint la història de gegants desconeguts o desapareguts de l'antiga Barcelona, trobem una referència al diari de Barcelona de l'any 1848 del processó de corpus de l'església de Belén, a la Rambla, que diu «Sant Magno no són els gigantes de propietat de l'escassada parròquia». Uns anys. Els gegants del Pi van ser remodelats l'any 1856, els gegants del Pi, perdó, i a la parròquia no li va agradar. Diu, la parròquia no rechaza, sin duda, por casquivarnos y poco sedados. L'any 1858, com que no li ha agradat, se n'estrenen uns de nous. I diu, los gustos son bastante buenos, y los trajes de gusto, aunque poco lucido del sexo feo que viste de húngaro. Ella lleva una elegante traje antigua, muy parecida al que usaba la señora Perucci en la Traviata, abans dels operes. Aquí hem posat aquest esbós que ha fet una que s'ha resolt l'any 98 quan es va rocar el vestit d'Hungar, que encara es conserva i es va fer una còpia. Aquesta parella de gegants petits és la que actualment encara existeix i s'atribueix a l'escultor José Balcerán. Per què? Perquè té una semblança bastant gran amb els gegants de Vic, que són aquests d'aquí baix, i els d'Igualada, que es van estrenar fa poc, recuperant els antics gegants d'Igualada i que de fet es van fer inspirant-se en els petits del Pi i els de Vic, que es diuen del mateix actor de José Balcerán. En l'opció del Pi això no surt, però sí que surt que els gegants el restaurava José Balcerán. Per tant, entenem que els havia fet. Vull dir, per la semblança i tot, i després tenim factures de la restauració a càrrec de José Balcerán. Tot aquest tema dels petits del Pi que no agraden i es tornen a fer, trobem una factura per su trabajo de vestir los gigantes pequeños viejos. I la hipòtesi és que aquests gegants petits vells es van vendre a Sant Andreu. Segons explica el cronista mossèn Clapés, els primers gegants de l'exvila de Sant Andreu foren comprats per la Junta d'Obra de Sant Andreu a la parròquia del Pi de Barcelona, els quals foren cremats per revoltosos de la Revolució de Setembre, el 1868, que cremaren la casa de la Vila Nostra Urbana. Bé, tot de notícies curioses. L'any 1858, el cronista Bernabé Espeso explica «Los gigantes de Santa Maria del Mar se han dado a luz en la presente octava. El gigante se ha presentado con el rostro, bien que feo y serio, completamente reparado de las averías que sufrió el año pasado, cuando en tal día como hoy paseaba por las calles de la Fermeta». Aquí una altra referència dels gegants de la Santa Maria del Mar anant a la processó de la Barcelona. Doncs bé, ara descobrirem uns nous gegants, que fins ara no hem parlat, que són els gegants del Born. L'any 1858 es funda la Societat del Born, una entitat que revitalitza el carnaval. A la Rima d'aquell any es parla de dos semigigantes. L'any següent tenim constància de la sortida d'una parella de gigantes mòmies que es diu que anteayer implorava la caridad pública per a beneficio de los pobres. Volverá a salir con el mismo fin mañana para hacer la debida repartición. D'aquí entenem que eren uns gegants o gegantes que demanaven la boina i al cap de la gent necessitada i al cap d'uns dies doncs feien aquest repartiment. De gegants de carnaval, en tornem a la notícia l'any 1860, que és l'any següent, que diu «Había una marcha de tan interesante cortejo, dos gigantes, macho y hembra, en traje de jóvenes labradores del país. El santo varón ostentaba su gorro colorado con la misma gravedad que ostentaría Aníbal su capacete la víspera de la batalla de Cañas. Cubría su cuerpo un garmento de paño burgo. Ella iba ataviada con todas las galas domingueras que podría ponerse la hija del alcalde de un pueblo de quinta clase». Clar, aquesta descripció ens fa pensar que feien mofa
de la pagesia, o... Aleshores, l'escrit continua dient: «Servien com a escolta a los elevados cónyuges una guàrdia numerosa de fuegos y una sección de caballería árabe», que són els cavallets, «detrás de la qual seguía con austera gravedad otra pareja de gigantes gordinflones, otra de escuálida figura y un gigante momia en traje marroquí, que tuvo el consuelo de verse desembarazado de su demacrada consorte a poco de haber salido de la estación». Això és perquè la riu del rei Carnestoltes sortia de l'estació de França en aquesta època en què la Societat Carnaval és del Born li dona una volta i tot el carnaval barceloní, i d'aquí deixa tota aquesta comparsa de gegants, el rei Carnestoltes i tot el que l'envolta. I vaja, això, la geganta mòmia devia caure i es devia trencar, i el gegant de parella de sortir sol. Aleshores, el que sí que... aquí tenim com quatre parelles de gegants, no? Els pagesos, els gordinflones, els esquifits, les quatre de figura, i les mòmies aquestes. D'aquests quatre, potser, no sé, per dir, potser els de les quatre de figura són els semifinantes, que es diu uns anys abans. El que sí que sabem és que el carnaval del 1861, l'any següent, gràcies a la informació facilitada pel company Xavi Obregas, trobem una nota que diu: l'autoria dels gegants pagesos. «Enviaremos únicamente nuestra felicitación a la apreciable artista entera don José Margarriba, a cuya habilidad se deben el monarca de la faràndola, su familia y los grandes pagesos». De fet, els gegants pagesos continuen sortint en diversos moments, ara ho anirem veient. Per tant, tot indica que els actuals gegants vells de la Casa de la Realitat segurament serien aquests gegants pagesos i no els gordinflones, que és Joan Amades tradueix gordinflones per rodanxons. De fet, és la primera vegada que trobem una paraula. Els trobem explicats com rodanxons, que ve d'aquesta traducció de gordinflones. I suposem que segurament devien ser els pagesos, que són els més oficials, els que deuen haver arribat fins als nostres dies. Alfons Damián Cimenter, que era l'arxiu oficial de la ciutat, a principis del segle XX explica que un segle abans, al segle XIX, a la ciutat hi havia els dos gegants de la ciutat, la parella de la parròquia de Santa Maria, quatre de la del Pi, altres quatre de la de Sant Cugat i dos de la de Sant Jaume, en total 14 gegants. Els de Sant Cugat, entenem que els quatre devien ser els dos de Sant Cugat i els dos del Born. De fet, Joan Amades, el costumari català, diu, de la mateixa època, diu: «Ara fa un segle hi havia cinc parelles de gegants, que amb tota llur majestat presidien el processó. Els de la ciutat, els de la parròquia de Santa Maria, els de Sant Jaume i les dues parelles de la parròquia». Aquí es deixa les dues parelles de Sant Cugat, no sabem ben bé per què. Amb la recerca feta, hem trobat noves notícies, perquè aquí us hi fixeu sobre una parella nova, que no havia parlat, que són aquests gegants de Sant Jaume, que evidencien l'existència d'aquesta parella. L'any 1859, el diari de Barcelona diu que la parròquia presentarà dos nous gegantes que probablement vestiran trajes antiguos, costeados per la generositat d'alguns parroquianos. Si continuem amb les cròniques, es diu que constituyen una pareja de elevada i gallarda presència i que los gustos son de un recomendable mérito artístico. Respecto a trajes, parece que no se ha perdonado medio para que sean lujosos y produzcan el mejor efecto posible. Uns anys i penses, molt bé, l'Església de Sant Jaume se'ls ha gastat. Doncs, la notícia de quan van sortir al carrer diu això: «Des del jueves circulan por las calles de esta ciudad los nuevos gigantes de la parroquia de Sant Jaime. Respecto al mérito artístico de las figuras, es opinión general que podría ser mejor. Los trajes orientales que visten son bastante lujosos». Com veiem aquí, hi havia molta expectativa, però al final no sembla que fossin tan bons. I a partir d'aquí sí que els trobem al cap d'uns anys al processó de corpus de la parròquia, es diu que assistiran els del Born i els propis. El 1866 es diu que els de Sant Jaume van anar a la processó de Gràcia, i el 1867
es diu que els clientes d'Estafa Ràpidos de la ciutat presentaran trajes nuevos. Però a partir d'aquí no entrarem en més notícies i llavors queda d'altra vegada què s'han de fer, si s'han d'entendre, si s'han d'entendre. No se sap. L'any 1960 trobem una interessant referència, que a veure si sou capaços de veure qui són, diu: ya tenemos todos los 12 gigantes en campaña. Los ayer tarde salieron a recorrer la parroquia, las dos parejas de Santa María del Mar. Ahora es Santa María del Mar de Montenegro. Los papás visten el antiguo traje turco y los jóvenes el de países catalanes. Él con gambete y sombrero de anchas alas y ella con rica mantilla blanca. Llamaban la atención de los numerosos forasteros que han venido a pasar la octava en esta capital. Evidentment, es referien al Falborn, que durant molts anys van sortir a la professora de Santa Maria del Mar. Els gegants del Pi de Santa Maria del Mar sempre havien tingut, com les dues basíliques, històricament, una rivalitat entre ells. Però això també va portar a un singular intercanvi que podria ser el primer que tenim documentat. Segons el cronista de la ciutat, Ramon Llena Comas, a la processó del Corpus del Pi, antigament, segons conveni amb l'obra de Santa Maria del Mar, i assistien els gegants d'aquella parròquia i els quatre del Pi. Això ell ho explica molt bé, però almenys a l'arxiu del Pi no hi ha cap on hem trobat cap notícia que expliqui aquest conveni. Però vaja, d'alguna manera això devia existir. L'any 1861 trobem una nova caiguda, en aquest cas la dels gegants del Born, els del Carnaval, a la processó del Corpus de la parròquia del Sant Just i Pastor. No asistieron los gigantes payeses por haber sufrido la giganta en la mañana anterior una caída en la calle del hospital, de cuyas resultas se le destrozó la cabeza y se le echó a perder la rica mantilla que llevaba puesta. Desgraciadamente, el hombre que la conducía se dislocó una rodilla, pero se cree que no tendrá las fatales consecuencias que podrían tenerse. No es por la risa, mucho por la risa. L'any 1865, els gegants del Pi ja no participen en la processió general, on hi van anar tots els gegants barcelonins. A finals del segle XIX hi va haver un interès perquè tots els gegants barcelonins anessin al procés general. Els del Pi no hi van anar. A partir de l'any 1870 es va deixar de celebrar el processó del Pi per manca de diners i els gegants van deixar de sortir. L'any següent, el 1871, se celebren les primeres festes de la Mercè i l'Ajuntament demana que tots els gegants de la ciutat hi assisteixin, entre ells els del Pi. La resposta dels del Pi va ser: los grandes están inservibles por no existir de ellos más que los brazos y las cabezas. Y los pequeños, si bien completos en su armazón, tienen tan deslucidos y destrozados los vestidos que para salir a la calle sería preciso hacerles un traje nuevo, lo que no es posible ahora con fondos de la obra. Sí, en l'abril de l'any 1872, el següent, uns gegants barcelonins se'n van anar de viatge. Això dels intercanvis dels viatges fora de Catalunya és una cosa que no ve nova, encara que ens ho sembli. A veure si descobriu quins gegants van ser. Diu: los gigantes venidos de España han sorprendido agradablemente. Van anar a Perpinyà. No sé si ho he dit. El uno representa un turco, el otro una turca, i otros dos un aldeano català i una aldeana catalana. Sabem, després de la notícia, diu que los aldeanos eren els pagesos del Born i els turcs, entenem que serien els de Santa Maria del Mar, segurament els primers gegants que van viatjar fora del país. L'any 1881, els gegants de Santa Maria del Mar, a l'arribar al carrer de la princesa, el gegant va sofrir una ensopegada i acte seguit se n'anava a trompellons, no fent-se malbé, gràcies a que anys d'arribar a terra va donar un cop de pare i senyor meu contra un cotxe. El qual feu que el xoc contra les pedres no fos de conseqüències. Passar dos sustos, s'aixecar el gegant i continuar la passada sense moure. No hauria de passar gaire cosa. Ja guardats els gegants del Pi, en aquesta època, l'any 1892, l'Ajuntament va fer una rèplica dels gegants i mans, dels caps i mans dels gegants del Pi, segons si contextualment, de feu-lo escultor Amadeu, per tant, era Vox Populi, eren de Ramon Amadeu, aquests gegants, per construir els gegants de la ciutat. Això va fer que l'hereu de Pomilla, els gegants de la ciutat, fossin iguals que el Pi, que aleshores no sortien. Aquí representen el rei Persa Soler i la reina Esther, l'any 1892. El 1901 es torna a fer una còpia, aquests devien estar en el mesos, i es torna a fer una còpia dels gegants del Pi per fer uns altres gegants de la ciutat.
Aquest mateix any, el 1892, els gegants del Born ja pertanyien a la Casa de la Caritat, perquè van passar de mans del Born a la Casa de la Caritat, i van ser llogats per l'Ajuntament de Sabadell, per la Festa Major. Sembla que van sortir, van tornar a Barcelona amb un dit trencat i el perill del projecte es tripant. Per la cosa es va comprar un suplement a l'Ajuntament de Sabadell. Això el 1892. Doncs 10 anys més tard, el 1902, els van tornar a llogar l'Ajuntament de Sabadell. I el resultat va ser encara pitjor. Sembla que els deia amb carro, d'aquí a Sabadell, que els conductors anaven una mica massa contents i que el carro va volcar. La reparació va ser, va costar de cobrar els de Sabadell, que no el volien pagar, i la Casa de Caritat va acordar que sota cap concepte no es deixarien mai més els gegants, ni els capgrossos, ni cap altra pertinença de la lesió. Aquí veiem aquestes dues fotografies, aquí és abans del 1902, que és aquesta perestroca, i aquí és als anys 30 del segle XX. Aquí podeu veure, no sé si es veu bé, però els gegants tenen una cara més caricaturesca, sobretot els gegants se li veu molt, i el braç del gegant no és com ara, que fa un angle de 90 graus, sinó que el braç dret va avall completament recte. Fins abans de la reforma i després de la reforma del 1902, de fet el 1902 ja sempre així el braç. L'any 1897, els gegants vells de la Casa de la Caritat surten per les festes de la Mercè. I diu, després els gegants de la ciutat, los de l'hospici, que figuren un pagès i una pageta, i els de Sant Gervasi, que representen un mòbil i una mora. No sembla que dues parelles són indignes del bon ús artístic de la nostra ciutat. I aconsellem a l'Ajuntament que procuri que aquesta sigui la darrera vegada que surtin, particularment lo pagès i la pagesa catalana, que sembla que siguin fets a posta per ridiculitzar l'honrada i respectable gent de nostres estimades muntanyes. Això que ens recorda una mica aquelles cites de l'any 1860 que parlàvem d'aquests anys pagesos. Aquí hi ha una fotografia del 1897, molts anys de la ciutat que són el doble d'anys de nosaltres, els de la Casa de la Caritat i els de Sant Gervasi i del Mòbil. L'any 1902 es va celebrar el concurs de gegants, nens i monstres típics de les festes de la Mercè, en el qual hi van participar els gegants de Santa Maria del Mar, aquí al mig, els de la Casa de la Caritat amb els seus nens també, i aquí ja veieu el braç que està en la recta, els de la Bona Roda, que acabem de veure, el Nan Cucut del Seminari del Cucú, els gegants i nens de la ciutat, i aquests gegants, que són els gegants de la Rambla. Aquesta parella era propietat del senyor Andrés Casas, de la Rambla, i representava el Discatòbies. Sabem que aquest senyor representava una empresa de lloguer de material de festes, que estava a la Rambla, i que es deia la Perfección. De fet, aquestes figures van anar llogant-se, i l'any 1999 ja s'havien llogat el Festa Major Sabadell i el 1902 van sortir per la Mercè. Contractats, entenem, per l'Ajuntament. Continuant amb el concurs, aquí veieu una imatge de totes aquestes imatges. Totes aquestes imatges són de l'amiga persona gegantera, que ja teniu els crèdits i tot. Aquestes imatges dels gegants participants del concurs del 1902. Entre tot això, el concurs es va posposar un dia per la pluja, i llavors Santa Eulàlia ja plorava per la Mercè. I els gegants de Santa Maria del Mar, que tenien ganes de sortir, no van fer cas d'aquest ajornament. I els diaris de l'època diuen, los gigantes de Santa Maria, que sabían allá a recorrer algunas calles, fueron arrestados por orden del comandante de municipales. Según parece, estaba prohibida la exhibición de gigantes antes del concurso. A la garçola. Llavors, això és l'any 1902, no? L'any 1904, els gegants de la ciutat no van sortir per Corpus a causa de les baralles municipals sobre si seria subvencionar el processó o no, que és un tema que podria estar avui en dia encara a la garçola. En el lloc seu, la Junta Diocesana de la Catedral va demanar als gegants de Santa Maria del Mar, que van acceptar i van anar. El diari La Publicidad va criticar els gegants de Sant Maria del Mar per ser uns esquirols, fent constar que en passar per la plaça de Sant Jaume els gegants van donar l'esquena a l'Ajuntament i se'n van anar. Quatre anys més tard va tenir lloc un fet similar, però pel pressupost. I diu,
Paseáronse por las calles los gigantes de Santa María del Mar, deteriorados y maltrechos. Los gigantes de la ciudad quedaron guardados en el almacén de los trastos viejos, no habiendo consignación para que pudieran salir un poco decentes a la calle. L'hereu y la pubilla lloraran sus cuitas, cubiertos de terrenes. En aquest cas, la parella de Santa María del Mar es diu que va sortir des del Palau a l'Os, aquí al carrer Sant Més Baix, i això ens seria d'aquí una estona, potser es veurà bé, fins i tot. El cronista passanoví Josep Maria Barrut explicava que la comissió de festes de la Passanova, de Sant Roc, tindré la feliç ocurrència l'any 1900 de llogar a la societat Antics Guerrers uns gegants que representaven, segons el dia del veïnat, Quevedo i la seva muller. Aquesta innovació, que va durar dos anys, tingui la virtut d'esperonar el barri a tenir noms de propietat. Aquí ens apareixen unes noves figures, que són, evidentment, els gegants de Sant Roc Covits de la Passanova. No, no va ser fins al 14 d'agost del 1906 que la parella es va estrenar. I el que no queda clar és d'on va sortir la parella, ja que no se'n conserva ni la factura ni cap document de la compra. Tot plegat resulta encara més incert quan la premsa diu que hi haurà la passada pels carrers veïns dels gegants propietat d'aquell veïnat construïts per la visita de Lucier. Ara fa un parell de 3 anys es va contactar un net de la família de Lucier per després que estem parlant amb els companys de la Passanova. De fet, en el catàleg de novetats de l'empresa Visita Pelucier hi trobem uns gegants molt semblants als de la Passanova. Per acabar-ho de l'Obar, a la població gallega d'Obarco de Valdeorras, l'any 1891 van estrenar uns gegants idèntics als de la Passanova, que són aquests, que diu que són recién llegados de Barcelona, donde han sido fabricados. Bé, amb totes aquestes informacions, Josep Maria Garrú explicava que el seu veí, Antoni de Pau Regal, que havia viscut a comprar els gegants, quan era membre de la Comissió de Festes, li havia explicat que els gegants els havien comprat al Lot. Per aquest motiu, les investigacions fetes per l'associació porten, dels socialistes de Passanova, porten a plantejar que la parella podria estar construïda al taller d'Arte Cristiano, que aleshores era proveïdor de la última imatge religiosa Rosers, ubicada a la Passanova. Per tant, creiem que la teoria més factible, tot i que és una teoria, evidentment, i que calia lligar-ho tot, seria que els gegants van ser creats a l'Arte Cristiano i que l'empresa d'Isidro Pelucier en va fer d'intermediària. El 5 de juny del 1918 es van presentar els nous gegants de la Casa de la Caritat, que no sabem què es van fer, perquè els vells van continuar sortint. La imatge que havíem vist abans era el 1930. Potser els nous els feien servir per coses més de qualitat i els vells per les altres perquè eren menys agraciats. La notícia de l'estrena explica: los gigantes que son este año nuevos y han sido regalados por varios centros aristocráticos de esta ciudad, no sé quins, representan una pareja del clásico Baile del Siglo, con su típica indumentaria. Han sido construidos por la casa Escalés e Hijos, con arreglo a un proyecto de don Adrián Guau, que justament l'any anterior havia fet un disseny pels gegants de la ciutat, que és una estrella. D'aquesta història, bueno, queda pendent d'esbrinar d'on surt la informació que teníem que els atribuïa el dibuixant i il·lustrador Emili Ferrer Espel. Potser ell va ser el que va fer el disseny, que entenem que és aquest dibuix d'època, que no ho té tot, però podria ser el disseny. Una altra parròquia de la ciutat que sembla que va tenir uns gegants va ser la parròquia de Sant Josep i Santa Mònica, que està al final de la Rambla. Aquí hi ha l'antiga, i una notícia del 1925 diu que sortiran els gegants propietats de la parròquia. Tot i així, sobte, que l'any següent les cròniques expliquen que s'estrenarien nous gegants i que durien vestits luxosos. Llavors, n'hi havia uns d'ells i el 26 es van fer nous. O què va passar? No sé. Igual passa amb l'església del Carme, estava a la plaça del Pedró, que tenia una parella pagada per un parroquià. Gràcies a les aportacions de Joan Miguel Merino, sabem que l'any 29 aquests gegants van participar en una processó. D'altra banda, a la Gaseta Municipal del 39, 10 anys després, hi trobem que es van deixar els gegants de la ciutat a la processó. Podria ser que el 39 ja no existissin i per això hi ha gegants de la ciutat. En aquella època arriba la Guerra Civil, l'any 1935, el Passanoví
Antoni de Font Regal va dissenyar els vestits nous pels gegants de la Passa Nova, que no es van fer realitat mai, que són aquests d'aquí. Aquells anys fatídics van estar anats al magatzem de l'Opida de Passa Nova, ubicada a la torre romana de la plaça que toca la casa de la Bianca. La desaparició també d'altres gegants, com el Sant Valeri d'Home, està motiu de controvèrsia, perquè no se sap si es guardava a la basílica, si es guardava en el Palbolos, com hem dit abans, o els del Pi, per exemple, sabem que van anar al monestir de Patalades quan es va salvar tot l'arxiu de la parròquia. Precisament l'any 1960 recuperen els quatre gegants del Pi. La restauració va anar a càrrec d'una de Pissarres i Boix, que va explicar la seva feina en una entrevista. Aquí venen imatges de la restauració. Diu, què recomendaciones li fa la comissió? Això ho pregunta l'entrevistador. Diu, disminuïdes el peso. Tengan en cuenta que las mascarillas eran de madera de un grosor considerable, lo que les daba un peso enorme. Están hechas a piezas vinculadas con badana en lugar de lona como se hace actualmente. He tenido que desmontarlas minuciosamente y al vaciarlas encontré en el gigantón una infinidad de clavos, lo que hace suponer que en otros tiempos vivía sin rasurar. El resto de las cabezas estaba rellenado con madera, escorcho, yeso y arpillera, todo lo cual ha sido sustituido por cartón y tela. Por lo demás, se ha conservado íntegramente todas las características, pues las cabezas fueron lavadas y pintadas y parte de la cara luce la pintura original. Los ojos son los mismos. Los brazos eran igualmente de madera y trapo. Las manos son de talla. Me he limitado a vaciarlas y a agregar algunas motivaciones en los dedos. Y preguntan, ¿pesarían mucho estos brazos? Y digo, antes 20 kilos, ahora solo 3. Yo calculo que la gigantona antes pesaría unos 130 kilos. La propuesta era continuista, en el aspecto que vivía en el siglo XIX. Digo, mientras los mayores visten al modo tradicional, o sea, de reyes antiguos, los menores, según el testimonio del señor A, solían trajearse de acuerdo con el más reciente figurín. I amb aquesta de cita va fer a Brice Mora, que és qui dissenya els vestits inspirats anteriors. I diu, a Brice Mora se'n riu, dient, de querer la moda de poner a la moda de hoy, veo ya la gigantona calzando medias rojas. Segons explica Xavier Cordomí, als anys 90 encara hi havia gent al barri de Sant Pere de les Cueves que explicava que els primers gegants de l'Església foren cedits a la parròquia per una societat recreativa que es va dissoldre. Els gegants eren molt vells i tronats, però van participar en les festes i processons de Sant Pere abans i després de la guerra. Una de les teories seria que fossin aquests gegants dels anys del rec que s'anaven tornant, no sabem bé què passava, i que era una església que estava a prop de la parròquia de Sant Pere. També podria ser que les figures fossin realment de la parròquia, o que sí, que fossin aquestes figures rarades, podrien ser l'Esquifit o el Rodenxonto, o alguna altra d'alguna societat recreativa. L'arxiu de la parròquia, de fet, tampoc conserva cap mena de rastre sobre els gegants actuals. La Vanguardia de l'any 61 explica: la parròquia de Sant Pedro de las Cuelas, allí está en un gigantes, tras haber restaurado la costumbre de exhibirlos, que no se practicaba desde hacía medio siglo. Per tant, fins ara es deia que eren dels anys 50, ara sabem que es van estrenar per Corpus del 61. El que sí que és cert és que aquests gegants van acabar tancats. No se sap del cert qui va decidir que no sortissin més i quina fou la causa d'aquesta decisió. El cas és que aquesta fou presa en ferm i va privar d'aquesta manera el barri de Sant Pere dels seus gegants. Uns anys després foren traslladats al campanar, on encara un parroquià va poder veure des del soterrani de la sagristia, on ja no s'ha permès l'accés fins al canvi de rector. Bé, els primers gegants de la democràcia en aquest barri de Sant Pere, Sant Pere de Vina i la Ribera són els gegantons del carrer de la Princesa, unes figures que fa la família Nobel-Rodés i que es presenten pel carrer de la família i que es presenten per les festes de Santa Eulàlia de l'any 83, tot i que es fan el 82. Aquestes figures, a més, són les úniques figures particulars que encara avui continuen sortint en actes oficials de la ciutat per la Justícia de la Mercè, de Santa Eulàlia. La revifalla dels moviments d'entre els anys 80, la Diputació va decidir recuperar i reconstruir els quatre gegants de la Casa de la Caritat. Domènec Umbert,
La primera convera explicava que no estaven, en bones condicions. Aquí, a més de la restauració, els tres de dalt són els nous i els de baix són els caps originals dels vells. Diu, la primera convera diu, el cartón es demasiado viejo, el cuerpo, hecho de mimbre, no se aguanta tieso, y encima los trajeron desnudos, porque los vestidos han perdido. Y digo que la gente nueva ha sido vestida con fina tela, procedente de un fabricante de fundas de sofás de calidad. Es van anomenar Areu i Borda, segons explicava el Benet Combert, d'acord amb la idea, i cito, él hace el papel de ricachón y ella de doncella o criada. Es desconeixia, doncs, que representen una parella preparada per dansar el ball del cirri. De fet, la geganta no va tornar a portar el cirri que duia inicialment ni el gegant el bastó fins fa 3 o 4 anys que es va recuperar. L'any 85 s'estrena la geganta del Raval, quan el fessin el Raval, sé, per la Mercè, i la casualitat va fer que li trobessin la semblança amb la veïna del barri que per mi seva al Mercat del Minó, i per això es diu Lola. L'any següent, el 86, s'estrena el gegant, el senyor Ramon, que s'assembla a un botiguer de l'antiga Queviures Ramon. Aquella nit, l'any 1986, els anys del Raval es van casar i quedem amb això. L'any 86. El mateix any 86, Domènec Combert va fer una figura molt singular, recordant l'antic capgròs de la plaça Nova, el Nanco Cú. Aquí Domènec Combert fent el Nanco Cú. Diu, construir el capgròs basant-lo en la vieja i solitària fotografia que se encontró en los archivos históricos del barrio Gòtic. En mi opinión, el del 1907 tenía los rasgos demasiado tristes. Y como me consta que los niños prefieren alegría y viveza, me permití la libertad de adaptar a nuestros días ciertos aspectos del capgròs, como por ejemplo la nariz. Y continúa, eso es interesante, bien. Lo he construido íntegramente de cartón, piedra y pasta. Digan lo que digan, el poliéster no es bueno para estas cosas, puede producir intoxicaciones a quien va dentro. Me acuerdo que José nos había intentado plantear las figuras de fibra de tela. L'any 91 s'estrenen els anys de la Barceloneta. No els repassarem tots, però sí que anècdotes de la majoria d'ells. La proposta era que fossin un cuiner i una peixatera, en record dels restaurants i del mercat del barri. Però el cuiner no va acabar d'agradar i finalment es va triar un pescador. I per triar la cara del pescador va agafar la fotografia d'un home que hi havia a la botiga. D'un home de mar, explicant. I van col·laborar la majoria de botigues i restaurants del barri. I es va aconseguir que el pressupost inicial d'un milió de pessetes es duplés. Gràcies a aquest increment es va crear un gegantó inspirat en un edifici emblemàtic, la Torre del Rellotge, i un parell de capgrossos. Aquí els veiem com a capgrossos. El cuiner Ramonet, aquí ja sí que torna la idea del cuiner, en honor a la taverna més antiga del port, Can Ramonet de la Paga. I l'estibador Benxut, assumit pel sindicat d'estibadors Estibarna, que no ens va pagar. Amb el pas dels anys, aquestes figures es van remodelar per funcionar millor dins de la colla, les necessitats de la colla. La torre del rellotge, jo diria, o l'hagués definit al principi com un nan, perquè no us fixeu, es pot treure els braços, com els actuals anys de la carrera, se li pot treure els braços i el gent té aquesta mobilitat, i se li va acabar posant un cavallet per fer-la com un gentó que els coneixem, i a la dimensió d'un Ramonet passava molt com a cap grossos i no us volia portar, i llavors no van el motiu del 20è aniversari de l'Associació de Vells del Casc Antic, l'any 95 s'estén en Paret del Fanaver i la Maria de l'Orviu, que tenen la singularitat que van ser patinats per molts dels gegants de Ciutat Vella. Els petits del Pi, els de la Plaça Nova, els del Raval, els de la Barceloneta, els del carrer Princesa i els nous per la Casa de la Caritat. L'elecció dels personatges va tenir a veure amb la història del barri. Ell és un fanaver, i ella inicialment s'havia pensat que representés la Marieta Cistellera, una jove que tenia una cistelleria prop del Born, i que és bastant popular. Finalment es va triar una altra jove encara més popular, que és la Marieta de l'Ullviu, i que, com sabeu, es va enamorar d'un soldat i que protagonitza la cançó Baixant de la Font del Mar.
El dia dels 30 més, també es va inaugurar una placa a la plaça de Sant Agustí Vell en homenatge a la Maria Tomelló, que encara la podem veure allà a la placa. L'any 1978 va arribar l'Hipòlit, un gegant propietat de l'associació El Nostre Casal de Gràcia. La figura, que s'havia estrenat l'any 84, aquesta foto és de quan era de Gràcia, estava construïda a partir d'un cop llavors. Amb la dissolució de l'associació El Nostre Casal de Gràcia, els socis el van voler treure, però el gegant va ser reformat i acollit per l'Associació de Veïns del Gràcia, que li van fer un vestit nou, que veieu aquí, i va sortir amb molts anys a la colla del Gràcia. L'any 2005 va caure a la trobada de Sant Andreu i es va tancar el cap, i el 2006 el van jubilar, que aquesta és el dia de la jubilació, estragant la nova gegantona del Gràcia, que hauria substituït, que és la Cati. La Cati, que, bueno, potser no molta gent ho sap, té dues bruses, una que ensenya en Malic i l'altra que no. L'any 2002 es van recuperar els gegants de Sant Pere de les Cueves. Ell s'anomenava, o s'anomena, Pere II, que és el va voler emparentar amb el gegant de la ciutat, que va ser Pere II el seu fill. I ella, quan es va estrenar, s'anomenava Adelaura, en honor a la primera abadessa del monestir de Sant Pere de les Cueves. Com que la imatge realment és d'una reina, al cap d'un any van decidir canviar el nom i la van anomenar Constança Sicília, que és la dona de Pere II. Si us recordeu del casament dels anys del Raval l'any 86, l'any 2000 es va tornar a casar. Aquest és el vestit que portàvem el dia del casament, i van adoptar una gegantona, que és el primer cas d'adopció de la gegantona, que és la Quimera dels Àngels, una òrfena de l'escola patrona dels Àngels. Va ser una cosa que s'ha anat molt de convèncer i llavors va repetir la cerimònia. Durant aquests anys, el gegant Fa Raval, a més, van fer una col·laboració amb les festes del barri de Sant Just i van arribar a fer part d'aquest casament, van posar-li el nom i van titular el Bou de Barcelona com a senyor de Sant Just i també van organitzar un any un concurs de balls de saló de gegants. Que coses horribles. L'any següent, el 2001, es van casar els gegants de la Barceloneta, que per la festa major, la setmana vinent, el dissabte de nit van sortir les gegantes per una banda i els gegants per l'altra fent un comiat de solters i després se'n van anar de festa a un sopar i un ball de galles. I l'endemà es va fer la cerimònia oficial amb 30 colles gegantes convidades i la geganta de la Barceloneta, que va estar en aquest vestit de núvia, va entrar a plaça acompanyada pel gegant del Pío, el gegant de la ciutat, i que de fet és el seu avi, que se l'ha vist. I el gegant de la Barceloneta va acompanyat per la Vicenda i la Joan. I, bueno, per acabar, unes figures curioses que també són d'aquí, eren del barri de Sant Pere de Santa Tenia de Ribera i que van néixer l'any 2001. Arran de la scissió, la colla de Sant Pere del Casc Antic va arribar al moment que es va dividir. Perquè estava lligada a l'associació de veïns, van tenir uns problemes, i això d'una miqueta una altra xerrada, això d'una bonica, que és complicat. I llavors un grup d'exgeganters de la colla van crear una nova colla, anomenada Els Bessons. El nom té relació amb aquests dos gegants que representen Ròmul i Rem, els fundadors de Roma i Clem Bessons. Eren manufactura casolana, és poc, i tenien la popularitat que estaven previstos per fer trobades i anar, que no van fer mai, trobada a banda del que vam fer aquí el que sentim, i es desmuntaven del tot per poder-los guardar en la maleta i transportar-los. No es passa ni més. I bé, doncs, fins aquí totes aquestes històries i curiositats dels gegants, que espero que us hagi agradat i bueno, ens veiem per la Mercè, per la festa major.